Ei, hola a tothom, no se'm veu bé aquí. Encara he de trobar el lloc correcte de l'habitació on poder fer vídeos normalment. Soc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Ja feia temps que no parlàvem i ja tenia ganes de tornar. Si veu massa coses aquí darrere, encara està l'habitació per fer. Però vaja, volia posar-vos, fer-vos 5 cèntims sobre el que ha passat últimament, que és la meva vida, perquè ja fa gairebé un any que no penjo cap vídeo. De fet, l'últim vídeo que vaig publicar em sembla que parlava sobre, a part d'una demo del Super MacBot, parlava també d'un canvi de pis que vam fer ja fa més d'un any, un any i mig, em sembla, gairebé. I bé, evidentment no tenia massa ganes de fer vídeos, simplement per falta de temps, falta d'espai que m'agradés, falta de... d'idees no, perquè sempre, més o menys, sempre n'he tingut. Però sí que em falta de comoditat, més que res. A part que actualment també el que és l'habitació on estic ara gravant està paret en paret amb l'habitació on dorm la meva filla i la meva dona, per tant, diguem que de nit no puc gravar com feia abans. Que on estàvem abans, al pis anterior, sí que on gravava, on hi havia l'ordinador i totes les ficades, estava a l'altra punta del pis, i en aquest pis el problema que té és que a l'altra punta hi ha el wifi. Per tant, diguem que he canviat de situació una miqueta amb el canvi de pis, no puc fer el que feia abans, almenys amb tanta assiduïtat, no puc fer directes perquè falta connexió, i tampoc puc gravar vídeos a altres hores, perquè, bueno, està paret en paret i la meva filla doncs té 2 anys i mig i diguem que es desperta força sovint per la nit i no vull ajudar que es desperti encara més. Per tant, de nit guardo silenci, bàsicament. Val? També us volia comentar que així estic en època de canvis, perquè durant l'època de la pandèmia, el 2020, tenia una feina que era assistència en carretera, tema emergències i tal, i amb la pandèmia el que va passar és que després de molt de temps, doncs al final vaig dir canvio de feina, canvio d'aires, alguna cosa menys estressant, perquè era cada 2 minuts una trucada de merda, sempre. I bàsicament vaig canviar una feina més tranquil·la. Vaig estar 8 mesos en aquella feina i de cop i volta van dir adeu-siau, s'ha acabat el contracte, cosa que no era cert, però vaja, vam anar a judici, vaig guanyar, evidentment, perquè no era, bàsicament no era legal el que havíem fet. I doncs ara estic en una època de pausa, no de pausa, de feina, val? I em podríeu dir, ah, per què no fas més vídeos, ara que no tens feina i tens més temps lliure, etcètera. És a dir, és bona idea, però clar, estic intentant aprofitar aquest temps de pausa en temes laborals per intentar complir un somni, val? Alguns dels que em coneixeu ja sabeu que sóc animador de personatges, per tant el que em vull dedicar és això, animar personatges, no pas a estar un telèfon o davant d'un ordinador copiant i enganxant text en un Excel. Vull fer animació de personatges, també tinc un màster de creació de videojocs, també voldria crear videojocs, disseny o animació de personatges, qualsevol de les dues coses m'agraden i en això estic. Estic intentant aprofitar aquest temps, perquè en aquest país és una miqueta difícil trobar feina d'animador, sobretot si no es té experiència en això, i estic intentant guanyar-me la meva experiència amb 3 projectes alhora. Un que ja s'ha acabat, que és un curt d'animació, i 2 videojocs de terror, que és el que estic fent ara mateix. D'aquí poquet ja és l'E3, que ja no es diu E3, es diu d'una altra forma. Un dels vídeos sortirà en aquell festival, el curt d'animació sortirà d'aquí poquet també, i més endavant sortirà l'altre joc de terror, que és el que porta més, crec, més feina a l'animació. Els vídeos que us portaré crec que seran també d'animació, intentaré plasmar una mica de coses que faig, també jocs retro, jocs actual, videojocs en català, us intentaré portar coses. Això sí, sense la pressió anterior d'haver de publicar un vídeo cada dia o un vídeo cada setmana, coses així. Bé, intentaré publicar habitualment, però sempre i quan en tingui ganes, perquè com he dit, la meva prioritat principal és complir un somni
tenir feina, del que a mi m'agrada, i en això estic. Que queda un moment com a presentació, o com a retorn, o com a conversa, així, amena, sense més pretensions que explicar-vos una miqueta, sentar-nos altre cop junts, que és el que fèiem abans, simplement amb un joc al mig com a complement, o amb un viatge també com a complement. Però vaja, crec que això és tot, almenys fins ara. I apa, si us ha agradat, compartiu el vídeo, fiqueu-me la ben maco, deixeu comentaris. I fins una altra. Adeu!